If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just may run away from you. You'll never know quite when, well, then again it just depends on how long the time is left for you. Now, I've had the highest mountains, I've had the deepest river. You can have it all, but life keeps moving. Take it in, but don't look down. If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just may run away from you. You'll never know quite when, well, then again it just depends on how long the time. Bé, mira, aprofitant que fèiem el 15è aniversari de Manalles de Blanes, doncs ja era un projecte que teníem pendent i finalment amb la Junta hem decidit crear una Junta dels Manalles Juniores per poder crear i que els nens que ens han seguit darrere any, doncs també poguessin participar dintre de la nostra associació. Hem volgut aconseguir, és una rèplica exacta amb les mides dels uniformes, dels trajes, tota la vestimenta transformada en talles petites, igual que la que portem nosaltres dintre de l'associació dels Manalles, igual. Informar a la gente que no está aquí. Vale. Davant d'aquella dins, ja una mica endavant. Sí? 25 maig, l'anno 783, a Purs Condita, o fundació de la ciutat de Roma. És per això que aquests petits legionaris comencin de ben joves a suportar la vida militar, la disciplina de la legió romana i els costums que, iguals que els seus pares a la seva edat, If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just
I'm on top of the world.